Haití, el país més pobre d'Amèrica, va patir un terratrèmol de 7 graus de magnitud el passat 12 de gener. Quan hi ha una emergència, el que tenim que estar preparats, el que no podem és improvisar. Aleshores, vull dir, els magatzems de València són uns grans magatzems i estan preparats amb, amb professionals, que parlo de tant de metges, farmacèutics, biòlegs, químics i després tota una xarxa doncs, d'economistes, etc, etc, i tot de kits o medicaments ja preparats, amb kits de traumatologia, kits d'emergència en general, pot ser d'obstetrícia, material de cura, potabilització, etc, etc. I aleshores a partir d'aquí, doncs quan hi ha una emergència, nosaltres immediatament a la demanda, els camions surten cap a Torrejón de Ardoz o cap a Ocon, de vegades surten de Saragossa, de vegades surten de Bilbao, m'entens? O de vegades inclús des de Barcelona, no? Aleshores, on ens diguin, nosaltres portem el que ens demanen. Es va reunir el comitè d'emergència amb les ONGs i aleshores coordinats amb l'agència espanyola, aleshores immediatament s'envia el que es demani, que normalment sempre té que veure amb el que demana el país. I si no hi ha demanda del país, perquè, per exemple, en el cas d'Haití, el mateix govern es va quedar desbordat, aleshores hi ha una sèrie de tècnics, o la mateixa agència és la que ens diu, doncs, escolta una cosa, Metges Sense Fronteres ha demanat, Creu Roja diu que es té d'atendre aquí, o nosaltres mateixos diem, nosaltres creiem que Creu Roja té de venir cap aquí, perquè aquí nosaltres és un lloc que és més desplaçat, la gent no hi arriba, etcètera, etcètera, tots ens ajudem en aquests casos. Nosaltres sabem exactament on va. I sabem exactament on va perquè inclús moltes vegades enviem gent nostra a que aquesta gent sigui la que reparteixi, etcètera, etcètera. Aquest cop no ha calgut, perquè allà hi havia altres sanitaris que se feien càrrec. Parlem de Creu Roja, parlem de Metges Sense Fronteres, parlem de Metges del Món, m'entens? O tot un seguit d'altres ONGs que ja estaven allí que es feien càrrec del que nosaltres enviàvem. Pensa que hi eren faves comptades als llocs on es podia deixar aquest material tan específic, perquè els hospitals se'n van anar a la majoria nords, m'entens? Aleshores, bueno, eren hospitals de campanya, eren postes sanitàries que es van muntar immediatament. Tothom ha de ser professional en el seu tema. Nosaltres, per exemple, no ens posarem mai en un tema de gossos, per exemple, de buscar víctimes, ni ens posarem mai en un tema fins i tot de adopcions o cap cosa d'aquestes. Nosaltres som especialistes en el que som i dintre d'aquí ens sentim còmodes i sabem el que fem. El tipus de cosa que nosaltres portem, que és medicament, material sanitari, potabilització, etc, etc, tampoc es necessita tenir un d'això. En tot cas, sí que podem parlar de la postemergència, que sí que la postemergència sí que tindrem que activar de les contraparts que tinguem a la zona. Haití sempre ha estat un país molt tocat. Aleshores, hi han hagut sempre desplaçats amb una frontera que ha estat intermitentment tancada o oberta. Aleshores, nosaltres, hi ha una ONG de Santo Domingo amb molts cooperants haitians que el que fan és rebre tota aquesta gent i aleshores pues, els ajuden, els donen alimentació, continuen donant... M'entens? Els intenten integrar a dins d'això. I nosaltres ens ocupem d'una part sanitària, que és prevenció de malalties, medicació, etc, etc. I és el que estem fent col·laborant amb ells. I hi ha moltes veus que estan en contra de que aquest exèrcit vagi allà, encara que sigui per un tema de, entre cometes, control, bueno, entre cometes no, està controlant, està organitzant, està evitant pillatge, està fent que la gent que estigui treballant allí estigui segura. Però fixa't que ja s'estan sentint moltes veus. Jo crec que l'associació ha estat ONGs és correcta, sempre i quan estigui controlada i sempre i quan sigui ben intencionada i transparent. Per què? Perquè a l'Estat hi ha coses que no s'hi pot posar. I les ONGs no tenen suficients recursos ni suficient poder com per fer certes coses. I és un cas molt clar és l'emergència. Nosaltres com a ONGs podem recollir, podem fer, però tot el que t'imagines la despesa de trasllat d'aquestes coses en 24 hores cap allà si no tinguéssim una ajuda estatal. Uns avions de l'Estat, un exèrcit, etc, etc. Aleshores, jo crec que aquesta simbiosi ben explicada, ben transparent i ben clara té d'existir. Jo crec que les ONGs l'Estat ens prova,
i enfront de les respostes que tenim i dels projectes que nosaltres els presentem, saben, ells tenen uns tècnics esplèndids que saben exactament en què tenen que escollir i en què no tenen que escollir. Ells ho veuen, aleshores els convenis no se signen amb el primer que trobes. Que no et parlo de bona voluntat, hi ha molta gent que té molta bona voluntat, però l'efectivitat estem parlant d'una altra cosa. Totes les ONGs, tant les grans com les mitjanes, fins i tot les petites, s'estan recollint molts diners. I aleshores el que hi sí que té d'haver una bona coordinació i una bona priorització. Aleshores, a veure, nosaltres l'aposta la tenim molt clara, vull dir, ha de ser sanitària. Com i quan, o sigui, ja ho veurem. Vull dir, si participem en reconstrucció d'algun hospital, si participem en reconstrucció d'algun ambulatori, si ens dediquem, per exemple, a l'accés de medicaments essencials de l'OMS a parts que estan molt, molt desfavorides, però això d'aquí encara no ho sabem. El que sí que és veritat és que ens tenim que sentar, ens tenim que coordinar, perquè les postemergències són a mig i llarg plaç, i això d'aquí, precisament, en aquests casos és molt més delicat, perquè els recursos, en aquest cas, els recursos existeixen, i encara nosaltres creiem que entenem que existeix més, perquè el país està totalment destrossat. La gent ha de ser generosa, però a la vegada exigent, m'entens? Vull dir, la gent perquè avui en dia també s'ha posat molt, jo no dono perquè això d'aquí no arriba i perquè això d'aquí hi ha ONGs que no són transparents. Escolta'm, no entrem en aquest joc, vull dir, tu tens que donar, perquè nosaltres som un país que encara que tingui una crisi important, etc, etc, però és un país que comparat amb Haití tenemos mucho y de todo, m'entens? I nosaltres tenim l'obligació de donar, però tenim l'obligació d'exigir que ens expliquin com es fa i com es distribueix aquest diner. S'intenta fregar els draps bruts a dins de casa, m'entens? Perquè clar, aleshores entrem, possiblement entrem en un tema molt demagògic i molt delicat, que seria de posar-nos tots en el mateix sac, sinó que escolta'm, si n'hi ha alguna que no compleixi les demés, basant-nos en la coordinadora, vull dir, li diem, escolta'm una cosa, això no està bé, què està passant aquí, i s'intenta reconduir el tema, esclar. Però jo et diria una cosa, passa molt poc això, passa amb la quantitat de ONGs i el moviment que hi ha de voluntaris i de gent que col·labora, tot això d'aquí és una minoria. Jo amb això d'aquí voldria transmetre un tema de tranquil·litat, no? Vull dir, la majoria de les són molt transparents, vull dir, la majoria estem auditats, penso que nosaltres mateixos, Farmamundi és una organització auditada pel Ministeri de Justícia, i nosaltres passem auditories cada any euro per euro, i això és una cosa que ens satisfà, a més a més nosaltres la volem i la desitgem, no? Jo crec que el camí és aquest, no? Ser transparent, saber informar la gent, estar auditats, i cada euro, i no solament els nostres socis, sinó la societat civil en general, i evidentment els nostres subvencionadors, que poden ser estat, poden ser empreses, poden ser persones privades, no? Les necessitats dels països en vies de desenvolupament són infinites. Aleshores, a veure, quan no s'acaben mai, és que no s'acaben mai, vull dir, si tots els que estem treballant en el món de la cooperació, moltes vegades sentim un tema d'impotència, no? Perquè acabes una cosa i comença una altra, o en continua una altra. Aleshores, si n'hi ha prou, mira, no n'hi ha mai prou. La societat catalana és una societat generosa. El que passa és que, com tota la societat occidental, és una societat oblidadissa. Vull dir, la gent se n'oblida. Vull dir, ara, Haití, que els mitjans de comunicació us heu cuidat de que sortissin per tot, és veritat que ha sigut gravíssim, però ha sigut un cas molt mediàtic. Però clar, quan passi dintre d'un temps, jo us dic segur, pues, que gairebé ni se'n parlarà, o se'n parlarà poc.